Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per ser avui aquí. Espero que no tingueu gaire pressa perquè potser costa una mica arribar fins al final. Quan la Marta Rovira i l'Oriol Junqueras em van fer ara ja fa molts dies l'encàrrec de liderar la comunicació d'Esquerra Republicana, la idea que teníem era molt fàcil, o potser no tan fàcil, però sobretot molt clara. Professionalitzar-la i posar-la a l'avantguarda de la comunicació política d'aquest país. Jo de comunicació, i molts dels que sou aquí ho sabeu, o gairebé tots, no en sabia gens. No en sabia un borrall. Però avui, que puc mirar enrere, us dic del tot convençut que ho vam aconseguir. Acompanyat per un equip jove, que ara és una mica menys jove i que estan tots aquí darrere avui amb mi, un equip ambiciós, un equip valent, un equip de gent que avui són els meus amics. Vam gosar fer les coses d'una manera que ningú s'hagués imaginat en una organització que té gairebé 100 anys. Sempre amb un ull posat a les dades, i també ho sabeu, prenent les decisions en funció d'aquestes, vam modernitzar no només l'estructura, sinó una manera de fer i d'entendre la comunicació i la política. Vam aprendre tots junts a segmentar missatges, a innovar en l'activisme o a utilitzar els qualitatius com a eines per posicionar el nostre missatge. Avui en política tot és comunicació i ho vam aplicar cada dia, cada hora, moltes hores. Des del Departament de Comunicació, des del 2016 fins al 2021, vam sacsejar-ho tot. Vam sacsejar els actes, el protocol, la imatge corporativa i ens vam endinsar en nous terrenys en el món digital. I vam implicar tota la casa, tota l'organització, també uns militants que no havien perdut la trempera de ser també activistes per fer arribar aquest missatge republicà a tot arreu, per tots els mitjans i per tots els canals. I crec que avui puc dir-ho, perquè crec que avui puc dir-ho tot. Els resultats van acompanyar aquesta aposta fins al punt d'entre tots i totes guanyar eleccions espanyoles, municipals i després, finalment, aconseguir aquell somni que volíem des del primer dia, que era permetre la tornada d'Esquerra Republicana a la presidència de la Generalitat de Catalunya després de 80 anys. Explicat així breu i ràpid, crec que aquest és el llegat que amb la crida al govern vaig traspassar als nous responsables de comunicació d'Esquerra el 2021. Amb l'encàrrec, sobretot amb l'encàrrec que s'atrevissin també a qüestionar-ho, a donar-li una volta més, que agafessin allò que heretaven per fer arribar la comunicació del partit encara més enllà. I a poc em vaig anar enretirant de les responsabilitats de campanya amb una presència més testimonial, menys en aquestes últimes, les darreres eleccions catalanes. Jo sempre he estat disposat a donar un cop de mà quan se m'ha demanat. He compartit les victòries amb tothom, a vegades amagat a l'última fila, però també hi he posat l'escara quan les coses no han sortit bé, sempre davant. Mai he deixat que un altre ho fes per mi. Tant les responsabilitats individuals com les col·lectives sempre hi he sigut i sempre he donat la cara. És la meva manera de ser i crec que em coneixeu. La meva prioritat ha estat sempre ser útil pel bé del país des d'Esquerra Republicana. He donat un cop de mà quan ha calgut ajudar a qui no ha estat a l'alçada de la responsabilitat que li havien encomanat. O potser no tenia prou capacitat per fer-ho, o quan algú ha fet un ús pervers de les eines de què disposava. Jo vull que quedi molt clar, avui aquí, que jo no vaig aprovar i no aprovaria mai una acció com la dels cartells de l'Alzheimer, que traspassa tots els límits ètics que tinc. I li agraeixo molt a l'Ernest que avui sigui aquí amb tots nosaltres. També he de dir que, com moltes altres vegades abans, en aquest cas em va tocar fer de bomber i col·laborar a afrontar aquest incendi que havien creat altres de la millor manera possible. Reitero que jo mai he participat d'aquesta acció i reitero també que tan bon punt ho vaig saber, es va posar en coneixement de la direcció del partit i dels seus màxims responsables. Avui deixo la darrera de les meves responsabilitats, però vull que quedi molt clar, que no ho faig perquè sigui culpable de res, que no ho soc, ni perquè em senti culpable de res, que no me'n sento. Ho faig perquè crec
que és la millor aportació que puc fer a un projecte col·lectiu que s'està esberlant. I crec que tot això Esquerra no s'ho mereix. I vull tornar-ho a dir una altra vegada. No ho faig perquè sigui culpable de res que no ho soc, ni perquè em senti culpable de res que no me'n sento. Ho faig perquè crec que és l'aportació millor que puc fer-li avui i aquí a Esquerra Republicana de Catalunya. I modestament crec que la meva sortida pot ajudar a rebaixar la tensió, perquè aquesta sortida és el que alguns busquen des de fa molt de temps. Fa un mes, una mica més, vaig dir que un cop acabades les meves responsabilitats al govern abandonaria la primera línia política. I ho vaig fer molt trist. Ho vaig fer molt trist pel resultat electoral. I conscient que en política cal saber assumir les responsabilitats. I cal saber-ho fer quan els resultats no són bons. I ho vaig fer amb l'esperança que aquesta sortida ajudés a obrir una nova etapa, com altres companys que van decidir prendre el mateix camí. Una nova etapa que jo vull que sigui igual de guanyadora. I ho vaig fer també orgullós de la feina feta amb un equip immens i una organització que és patrimoni de tots els catalans. Una Esquerra Republicana que és la meva organització, la que em representa, que és i serà la meva. I jo a Esquerra li estic immensament agraït. Immensament. Fer d'aquest país un país lliure era el meu somni des que era un nen. I ho hem passat de tots colors, de tots colors. Ens ho vam passar de puta mare amb les urnes de l'1 d'octubre, però també després hem patit la repressió molt i molts companys d'aquí darrere ho saben molt millor que jo. Però hi vam ser i continuem sent avui més a prop que mai. I per mi és un orgull immens que aquesta casa m'hi deixés posar un granet de sorra. I ens en sortirem. Ho aconseguirem. Tocarà uns altres noms i unes altres cares, però guanyarem. No en dubteu. I de fet, és que no us deixo dubtar-ne ni un segon perquè guanyarem. Ara em semblava que era el moment de tornar a casa, a Palafrugell, a cuidar la meva família i a passar temps amb els meus amics. De repensar-me i d'obrir una nova etapa, professional però també vital. Però crec que ha faltat una mica de paciència. Hi ha qui ha volgut precipitar aquest moment amb acusacions falses, enfangant fins a límits insospitats un debat intern imprescindible al si del partit, alhora que sentia frases com que calien rentar els llençols a casa. La conclusió que en trec és que malauradament hi ha qui no li importa ni el partit, ni la militància, ni la ciutadania del nostre país. Només l'ambició i el desig personal de controlar una organització per fer-se la mida. Aquest pas meu d'avui espero que serveixi també per fer més evident que mai els veritables interessos de tots aquells que em volien fora. Ara ja tenen el que volien. Jo només els puc demanar una cosa des d'aquí, que deixin de fer mal a l'organització, a la reputació. És el partit de Macià, de Companys, d'Irla, Tarradellas i també de Pere Aragonès. I està per sobre de tots nosaltres. Esquerra sempre serà un projecte col·lectiu. Mai serà el projecte d'una sola persona. Jo no tenia cap pressa per marxar abans d'hora i pensava que potser podia ajudar en aquests mesos que quedaven. Però avui ho faig i li he demanat al president que avanci la meva sortida del govern, malgrat que ja estava en funcions. No tinc cap necessitat d'aferrar-me al càrrec. Jo sempre he servit al país i al partit, mai a l'inversa. Puc dir ben tranquil que sóc lliure i que decidiré lliurement què faig amb el meu futur lluny de la política. I no em cal cap lloc d'assessor enlloc. Per això avui puc marxar sense recança. Emocionat, molt emocionat, i amb el cap molt alt. Deixo totes les meves responsabilitats públiques. Per respecte al meu partit, al projecte polític que bandera i als milers de ciutadans que representa. Però sobretot, avui plego per no servir de distracció als temes que aquesta organització ha d'afrontar. Repensar-se, renovar-se, adaptar-se a uns nous temps que són sempre canviants i poder tornar a guanyar,
poder tornar a iniciar un nou cicle guanyador que faci avançar Catalunya cap a la independència i els ciutadans d'aquest país cap a viure millor. Ja ho he dit i ho he escrit, però hi torno una altra vegada. És el moment de cares noves, d'idees noves, però sobretot és el moment de no caure en velles temptacions, en maneres de fer que són antigues, que posen en perill una organització neta i honesta que ha de ser, abans que tot, útil als ciutadans d'aquest país. Esquerra ha de ser una organització que recordi cada dia que treballa pel bé comú i per satisfer l'ambició de llibertat del poble català. Una organització en el criteri per fer-se càrrecs d'àmbit de responsabilitat torni a ser una altra vegada el talent i la professionalitat i no l'ambició personal o el seguidisme. Moltes gràcies a tots i a totes per ser avui aquí, per acompanyar-me, per haver fet aquest viatge increïble amb mi fins l'últim dia. Us estimo a tots, els d'allà darrere, però també els d'aquí davant, i fins a la victòria, perquè guanyarem.